En gourmandida per la fraire, una guia s'apropa, l'ocell d'un as en l'aire. Bon dia, Sant Iogort! Mare de Déu del cel, me que és guapa vostè, que és bel. Sense problema. Si el seu formatge es conforma amb el seu ramatge, dels boscos de per aquí cap no el pot valgui. Si volia cantar, com no es faria pre. Quan sou això, d'orgull, l'ocell negre s'abuta i per mostrar sa bella veu, obre la seva boca tota que el formatge se l'encauareu. La guia se la rapa i se'l menja. I tot se regalant d'aquest plat de diumenge, apringui, Sant Iogort, que ho fa tot al dispens de qui l'escolta viu. S'ha de pagar l'experiència i la lliçó val bé un formatge, jo pensi. El nostre Gord, tot apurat, va jurar que mai més hi seria agafat.